Avui també hem començat el dia amb ambient bascós, calitjós i calorós. Han pujat les temperatures nocturnes, una nit pesada, sobretot en punts de la costa, i com veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat, pendents d'eixa frangeta de núvols més activa, d'eixa línia d'inestabilitat que a hores d'ara està descarregant sobre el centre de la península i que esta vesprada s'acostarà a l'interior de la comunitat valenciana. Les temperatures mínimes de la nit en punts de la costa i a les comarques més centrals, temperatures pròximes o per damunt dels 20 graus. A tota la franja costanera trobem mínimes entre els 20 i els 23 graus. A les comarques més centrals ja s'acosten als 20 graus i en punts de l'interior queden per damunt dels 15 graus. Només a l'interior sud de Castelló, al Toro, a Barraques, hem tingut temperatures per davall dels 15 graus. Un dia que comença pesat, calorós, amb ambient tèrbol, presència d'algunes boirines, alguns núvols baixos, i atenció perquè esta vesprada els núvols es faran més compactes en punts de l'interior on podem tindre algun ruixat, fins i tot alguna tempesta. Les temperatures no quedaran tan altes com els últims dies, però encara serà un dia calorós, temperatures pròximes als 30 graus a la costa i per damunt dels 30 graus en punts del centre i de l'interior. Demà serà un dia variable i insegur des de primera hora del matí, ruixats, fins i tot tempestes que afectaran preferentment les zones més interiors de la comunitat, avançaran cap a les comarques més centrals, també deixaran algun plogim en punts de la costa, però seran coses més puntuals, més anecdòtiques, i els núvols i les precipitacions es desplaçaran de vesprada cap a les comarques del nord, cap a Castelló. Les temperatures demà baixant, agrairem aquesta baixada de 2-3 graus, això sí, l'ambient es mantindrà prou bascós. Divendres recuperem el sol, un dia de basca, un dia de temperatures més altes, de nou ambient molt calorós, i el cap de setmana, l'últim cap de setmana de la primavera, vindrà marcat per la variabilitat. Dissabte, més núvols, ruixats, fins i tot alguna tempesta, i diumenge arriba el vent de ponent i de nou pugen de forma notable les temperatures.